Un any més i ja en fa 14, l'acolliment de Lluc ha estat l'escenari escollit pel bisbat per celebrar la Diada de la Família, una jornada en què es troben al santuari famílies cristianes d'arreu de Mallorca. Venies a Montuïri, però són de Porreres, i el que deien, això és fer poble i això és fer illa. La diada ha començat amb una missa presidida pel bisbe de Mallorca, Xavier Salines, que ha destacat en el seu sermó la importància de la família per a la transmissió dels valors cristians. La família com l'àmbit aquell en el que es fa visible una dimensió fonamental també de la fe, que és mostrar aquesta unió de l'home i la dona com un signe de l'amor de Crist. Però el moment més emotiu de la cerimònia ha estat l'homenatge a les parelles que enguany fan 25 i 50 anys de casats. Els matrimonis han rebut un obsequi de mans del bisbe. Són molts 50 anys de matrimoni, eh? Ara ja no n'hi ha molt que no hi arriben. Penses aquest temps que has passat, que fa 50 anys que estàs plegat i vius una cosa amb il·lusió i tot. Fa 25 anys, però no hi ha cap fórmula. Vull dir, jo són la menys indicada per dir com s'ha d'arribar. Una monada, tot anar de mar de bé. Dos eslots, quatre nets, tiramilles. La trobada ha estat un any més multitudinària i hi han participat més de 600 persones.